Hola, molt bona vesprada. Un dia més arriba el moment d'obrir les portes del magazín Ací a Telesafor i avui ho fem des del jardí de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Gandia. Ja saben que ací tenen un espai amb molta activitat cultural i també on passar una estoneta agradable en aquest magnífic jardí. Per això avui es parlem des d'ací i es parlem d'un repte solidari, un repte solidari relacionat amb amb l'esport. En concret, es tracta d'un repte a favor del Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Primerenca CEDIAP de la Safor, un centre que depèn de la mancomunitat de municipis de la Safor. I alguna altra vegada, en aquestes demagacions de la Safor, els hem parlat d'aquest centre del CDAP de la Safor, en relació també amb reptes solidaris, sempre iniciats, organitzats per la mateixa persona que ja ens acompanya, Miguel Ángel García. Miguel Ángel, molt bona desprada. Molt bona desprada, ben, què bueno. tal? Miguel Ángel García, eh, entrenador personal, una persona implicada i una vegada més, eh, ahir en el CETIA per la per iniciar un repte solidari que ara parlarem, un repte esportiu, una vegada més. Això vol dir que les altres experiències han tingut un resultat positiu. Sí, de veres que han creat un vincle entre el centre i, i nosaltres. Eh, jo dic que a dia d'avui que estic enganxat a la sensació de, de poder ajudar els xiquets i com tu dius, pues, n'hi havia que continuar fent això perquè així molt bé les darreres vegades i, i una vegada més pues, fent un recte esportiu, solidari en favor d'aquests xiquets. Eh, anem, a, anem a, recordar, eh, perquè mm, en aquest cas eh, coneixerem un poc el CDIAP, la, de, depenent de la Mancomunitat de, de, Municipis de la Safor, eh, però estem parlant d'aquest repte solidari, mm, per ja en fer una xicoteta introducció, Trans Gran Canària, que demà demà, vas ràpidament, eh, per afrontar enfrontar aquest repte solidari, no? Sí, este divendres i si és la carrera a les 11 de la nit i espero fer-la en menys de 24 hores. Bueno, es, es tractava de fer algo més de lo que havien fet fins ara. La última va ser la Spartan Ultra i en esta vegada pues, són 128 km, que era Gran Canària de nord a sur, 100.500 metres de desnivell positiu. Però al final sempre pensem que encara que siga un recte gran i físicament molt exigent, Eh, res comparable en la llavor que se pot fer ajudant a aquests xiquets i la feina o el, el treball que tenen ells mateixos, els xiquets mateixos, per eixir endavant. O sigui, sea, que al final és fer una comparativa entre que mosatros no tenim molt a fer, sin només que ajudar. Sí. Eh, la veritat, anem a recordar un poc, eh, Miguel Ángel, com sorgís aquest contacte eh, entre tu com a entrenador personal i el, el CDIAP. Com sorgís aquesta oportunitat de col·laborar amb ells? Bé, ja, ja, fa anys. Esta vegada és la tercera col·laboració, però va començar fa anys. Eh, jo treballava al Centre Esportiu Ros de Corella, i vam fer un acte, un event solidari esportiu també, i bueno, per amistats pues, van conèixer aquesta associació de pares i mares eh, xiquets. Eh, van comentar que tenien necessitat, com sempre, la tenen a dia d'avui, la continuaran tenint demà, de material per als xiquets o de joguets per ajudar-los a, a millorar en les seues dificultats. I ahir vam fer la primera, el primer event, va ser molt bé, el resultat es, va ser palpable i tangible, vas veure, vam veure què fem pels xiquets, que se va comprar en aquell moment, pense que va ser un andador per a, per a xiquets eh, ja en 6 i 5 anys que tenien problemes per a caminar. I, bueno, com dic, la sensació va ser molt bona, vam fer una, una altra segona acció i està és la tercera i jo espero poder continuar col·laborant en el centre molt, moltes vegades més. Pues, si sembla, Miquel Ángel, anem a seguir xerrant, però tu has portat un vídeo en el qual, per a recordar eh, quan parlem del CDAP de quin centre estem, estem parlant i eh, has fet una visita al centre per a presentar a la gent que allí treballa i quina és l'activitat tan important que allí desenvolupem. Veiem el vídeo. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Como ya he comentado, el próximo 23 de febrero voy a participar en la Transgran Canaria. Esto va a ser posible gracias a los patrocinadores que veis aquí en mi camiseta. Voy a ligar esto a una acción solidaria en beneficio de la Asociación de Padres y Madres de Niños y Niñas Atendidos aquí, en el CDIAP de la Mancomunidad de Municipios de Sapor. Voy para adentro y a ver qué nos... ...material de psicomotricidad fina, pues desde este pedechample, que fue, va a ser pues, el anar enhebrant estes peces, el xiquet que anava buscant el foraet, els tres són els que utilitzem per millorar les habilitats motores fines, la cognició, la percepció i la part comunicativa i de llenguatge. En aquesta aula el que estem fent eh, bàsicament són es, la part de fisioteràpia, els si que tenen problemes motors, o algun tipus d'alteració motora. Aquí si tenim una escaleta per xiquets menudets i llavors que tot el material està adaptat per xiquets menudes que tenen alguna dificultat en la part motora. No sols són els xiquets amb problemes motors, sinó que també són xiquets que tenen problemes en altre tipus de discapacitats. Vindria bé una bicicleta, una bicicleta perquè les fisioterapeutes puguen ensenyar a pedalejar els xiquets. També faria falta una espècie de colxonetes plegables perquè les que tenim estan molt deteriorades. I després uns panels que són com a faixades de cases que també són plegables. I dins de lo que és la imatge de la faixa podem anar treballant perquè el xiquet conega tot el vocabulari referent a lo que és la casa. Pues ja veu, en fet hem tingut aquesta visita guiada per dir alguna manera al al centre, el CDIAP, recordem, el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Primerenca, que està ubicat ací en en Gandia, el CDIAP, a La Safor, que depèn de la Mancomunitat de Municipis de La Safor, i suposa que allí, eh, Miguel Ángel les professionals i les professionals del CDIAP encantats, no, de de tindre aquesta participació i rebre per part de la pràctica esportiva del Repte Esportiu, esa solidaritat també, no? Sí, jo sempre he de, del personal del CDIAP i dels pares, eh, els agraïments, però al final eh, jo penso que estic més, agra més agraït que, que elles eh, i que ells, eh, ells treballen, tenen una labor eh, molt, molt important eh, però de veres que per moltes gràcies que me puguen donar en un moment donat, l'agraït soc jo de, de veure els resultats. Eh, com dic, eh, és molt important ajudar a aquesta associació i segur que n'hi ha moltes altres. Jo he triat aquesta perquè tinc una relació ja personal en, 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 el centre, però de veres que, que donar-li visual al centre, com estem parlant ara, donar a conèixer a pares que te poden tindre un problema d'estos que no coneixen, que, que se poden rebre adu, ajuda de, del CDIAP o, o simplement posar pues, a qui no té jo no sóc pare, però sí que sóc molt sensible en, en aquestes situacions. Jo penso que l'agraïment de veres és veure que sí que sí, en endavant. Mm. I clar, estem eh, parlant d'un repte solidari. Uh -huh. eh, clar, solidaritat, com es pot materialitzar? Bé. La gent que està veient no es materialitzar. Jo vull col·laborar, vull que ser solidari en la causa com es pot materialitzar? Bé, eh, n'hi han tres, tres vies, una ja passada, este, cap, este dissabte vam fer un, una rifa solidària al Palau de Caldes Borja, a Gandia, està ja passant, no podem fer-la, que era presencial, però n'hi han dos vies encara que estaran obertes, inclús per a després de tornar de Gran Canàries una setmana més, és fàcil, eh, en el meu perfil de Facebook, per exemple, Miguel Ángel García d'Entrenamiento Integral, ahí n'hi ha un enllaç a un crowdfunding on pots eh, donar-li entrar i és com una passarela de pa, o com si comprares qualsevol cosa per internet ah. i pagues un euro, cinc euros i tots els diners recaudats íntegros van per a l'associació de pares, també n'hi ha un número de compte que també es podrà trobar en este mateix enllaç i fer un ingrés en compte directament sense cap de problema, com dic tots els diners recaudats són per a l'associació de pares perquè tot el, totes les despeses que, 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 que tenim d'esta acció solidària el, jo anar a córrer a Gran Canària la preparació i tot això ho paguen els patrocinadors que a la samarreta i són els responsables de que això siga possible perquè són els que financien eh, esta acció i a partir d'ahir tot el que recaudem serà per a societat de pares. Com dic, en el meu Facebook, o a lo millor també podem rotular-ho així, sí, sí, García Entrenamiento Integral, ahí està el número de compte i el crowdfunding per a, per a poder aportar, fer la xicoteta aportació. Bueno, deixem que destaquen tres els patrocinadors eh, hi ha una, una empresa que és molt amiga d'aquesta casa de, de Telesafor, com és l'hotel RH Bairen en la platja de Gandia, que des d'allí solen fer eh, molts programes, magasins de Telesafor, a suposo que serà tot un luxe com tal, perquè fan possible també, no?, que siga realitat este, este, repte. És, es, és eh, molt d'agrair i això sí que és de ver, es molt agrair. El, el, RH Bairé en Platja Gandia, Gandia Motors, eh, Audi, eh, el Club Taekwondo Safor i una app que s'ha creat a Gandia, a través sempre que per preguntes sempre que demanem ajuda estan ahí. en el cas concret del Bairen va ser un sí des del principi eh, puc contar-hi per allò que em faig a falta per a la rifa mos van donar un espant l'anys per a rifar-ho i n'hi haurà algú que se'n eh, gratis al Bairen a tindre una espraeta super xula. nota. Sí, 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 sí. Però bueno, ara ja la rifa s'ha fet, ja heu perdut l'oportunitat. O sigui sea que sí, és molt gran és molt important per a nosaltres que empreses i tan important en el sector hoteler com és Gandia, jo penso que un referent a la platja de Gandia i a Gandia estiga del nostre costat. I una qüestió important, perquè sempre que parlem d'iniciatives solidaris, de recaptació solidària, eh, parlem de diners, que quede ben clar, ho has dit abans, que els diners van íntegrament i directament a l'associació de pares i mares de xiquets que estan atesos en el CDIA. Sí, així és. Com he dit, els gastos que, que n'hi han perquè tinc que viatjar a Gran Canària, s'ha tingut una preparació que fer, material, mm. eh, des de samarretes, aliment ha sido hasta dormir a Gran Canarias, la inscripción de la carrera y todo eso. Eh, les despeces están cubiertas pero los patrocinadores, en consecuencia, todo lo que tragué en todo espera la sesión de pares y Males. Y Damunt de, de desprecia, eso es traduís en material. En este caso, el setup tiene la necesidad de comprar un tricicle para comenzar para enseñar a Chiquets a pedalear y manejar les cames. Eh, tienen previsto comprar un escolchonete para treballar en en el piso ¿no? y tienen también unos murales eh, que ajuden els xiquets a la comunicació verbal i no verbal, pues, és uns murals en cases, en, pues, ahí està el gos, ahí està la finestra, ahí està la nevera, per a aquests xiquets que tinguin problema de comunicació. O sigui que no només donarem i tot serà íntegro per, eh, per a la ciutat de pares, sinó que després podem fer un seguiment d'on han anat els diners i quin material s'ha comprat, perquè ja ens diuen el material que volen comprar els diners que traguem. O sigui que de que, que és algo que, que no fer-ho no passa res perquè si no no, no, pots, no pots però que és molt interessant de, de, de col·laborar perquè l'ajuda es veu i es, i es palpa no? és tangible eh, eh, Confiança absoluta en aquesta iniciativa solidària Si teniu solidària, reto trans Gran Canària, dèiem demà el poses ja mans a l'obra eh, comenta'ns, eh, perquè tens per davant eh, uns dies, un cap de setmana eh, d'esforç que suposa que eh, t'hauràs preparat prèviament. Mm. Comenta's en què consistirà tot el, tot el calendari. Portem tres, eh, tres mesos de preparació seriosa. Ara el que tinc és por? Sí, por. sí, tinc por perquè a veure, són 128 quilòmetres, eh, 7.500 metres de nivell positiu, és com anar a València i tornar des de Gandia, però pujant al Mont d'Uber set vegades i mitja. Eh, para la montaña, hice eh, a las 11 de la nit. la idea es acabarla en 24 horas, pero perfectamente puede perfectamente costarme 30 horas, en consecuencia pues estos dos días que me queden hasta la isida, pues es cuidarme mucho, minchar B, descansar ve estar bien del CAP, ordenar del CAP, no tendré ansiedad, porque solo pasar que... ¿Cuánto es un rey de este tipo, no descanses, ve y, y bueno, pues es tranquilizarme, centrarme en, en la carrera y después ir. Yo digo que tengo una herramienta una o una ena eh, secreta que es pensar por qué estoy allí. Yo estoy allí por una razón y perdonar visual a una asociación de pares en chiquetes en un tipo de problema. En consecuencia yo, a no ser que tenga un, una lesión y, y un problema mecánico que me impedirá continuar, tendré que continuar y, y seguramente... traure forces per acabar les 24 hores o, sí. bueno, és les 30, les que facin falta. El nivell de concentració ha de ser eh, absolut. Sí, ja no sé si, sí, en teoria és concentració. Jo no sé si és concentració o tot el contrari, o dispersió. Al fi, sí, al final, clar, no saps quant és que estar tant de temps en marxa i corregents, no saps si és millor estar molt connectat a el que estàs fent o estar totalment desconnectat de tot i endavant, endavant, passo, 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 quilòmetre, quilòmetre i no parar. Però el cas és que sí que una feina important de mental ahí darrere. Bueno. Així el professional eres tu, que la lleva a i la veritat és que perquè tu ja portes molts anys eh, dedicant-te al que suposa la preparació física, l'entrenament personal, eh, no és el primer repte solidari, sobretot, eh, que m'emprens i així, de nou, està a lligam amb el CDA per la SAFOR, que estem insistint. Eh, hi ha diverses vies, hem insistit a través de Facebook, en la teua pàgina, dèiem que allà està tota la informació sí. respecte a les formes. Anem a repetir per a que quede ben, ben clar, perquè d'això es tracta de posar les eines, que la gent tinga molt clar com pot ajudar i col·laborar en aquest repte solidari. Bé, sempre ho comento en el meu Facebook, Miguel Ángel García Entrenamiento Integral, jo tinc ahí el primer, la primera publicació, és el vídeo que han ficat ara i, que, i, uh i -huh. un, els enllaços i tota la informació per a fer les aportacions. De qualsevol forma, eh, n'hi ha una manera que sempre està oberta, que és acostar-se al CDAP i uh -huh. dir, que puedo hacer por vosotros, ¿no? Esa es la digamos, la vía que está siempre, que, que no desapareéis y el Sediap te está o verse 10 a la semana eh, y damunt es que cuando acostes allí pues borre lo, lo que lo que se fa y conis en el centro. o sea, capaz de buscar eh, esta, esta acción solidaria puntual que en Centara, pensé que la mejor manera es coniseral al CDIAP a, eh, de la montpunetada de municipis de la Safor, pero bueno, en el meu Facebook Miguel Ángel García entrenamiento integral. Bueno, el centro del de Plaza Blasafón está ubicado en la cantonada justo en front de la Plaza Benacer, en, en Gandía, y al costa del barranco de, de Benioapa. Allí se acosten y pueden prender contacto directo en el, en el centro, que es el, el, el motivo que maneja en aquella es casa Miguel Ángel, pero me han que es no un repte solidario. ¿Cuánto ornes? Pues no voy a quedarme allí molle porque me pasa una cosa: que cuando acabes la carrera, por la emoción, por el subido de haber. alcançat el repte o no, estàs unes hores que tens vitalitat. I a i a mi em passa que a les 24 hores és quan baixo baixo total i mort. Doncs, acabai la carrera i eh, el diumenge de mateixa agarro un avió, m'en torne i vull que morir a casa i, <laughs> i vull descansar a casa, o sigui que el mateix diumenge estic de, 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 de vull dormir a casa. El mateix Bé. diumenge en casa estaré. ja saps que eh, des d'ací eh, fem força per, a, per aconseguir, conseguir, siguen en 24, siguen 30. el empat donem les hores que siguin necessàries per, a, sí, sí, per a acabar el, el repte eh, i animar a la gent eh, que participe que una vegada més té l'oportunitat de demostrar aquesta solidaritat, en aquest cas, en els xiquets i xiquetes que són atesos en el CDIAP, la SAFOR, que depèn de la comunitat de municipis, que allà tenen l'atenció professional que necessiten, però, clar, eh, sempre fa falta més recursos materials per a, per a desenvolupar aquesta atenció professional que, que reben en el CDIAP. Eh, clar, però com dèiem, tu una persona, ho dèiem al principi, una persona inquieta, que participes, que vas allà on el criden, i també hem de parlar de, de la cursa de la dona que ahir continues eh, perquè estem a, en Telesafor estem recolzant aquesta cursa de la dona. En per segona vegada, eh, oferirem en directe entre Telesafor la cursa de la dona, que serà el 31 de març, però clar, eh, de nou les dones participants tenen l'oportunitat d'entrenar-se, de preparar-se físicament eh, per arribar en les millors condicions físiques a aquesta cursa de la dona i ho poden fer de la millor manera possible que és acudir als entrenaments que tu estàs encarregant en el cas de Gandia, Benirredrà, que ja estan en marxa, no? Aixina és, portem dos eh, l'arrer diumenge, bueno, portem tres, perquè s'ha fet uno també a, Tavernes este, este dissabte passat. Portem dos a Gandia i uno el, eh, a Tavernes. Este és el tercer any, que estem oferint aquests entrenaments, la idea és que Primer que tot, fer convoy. La cursa de la dona és una excusa eh, per a recolzar l'esport, l'esport femení en aquest cas, per a ficar en valor eh, l'esport i, i, com dic, eh, en valor l'esport femení. I és molt important fer convoy, fer amistats, fer grups i que les dones puguen entrenar-se, puguem preparar la cursa de la dona, assistir a la cursa de la dona en garanties de, de disfrutar-la i no fer-se mal, però ens donem compte que n'hi ha alguna més important que tot això, que és que eh, pues teni, eh, són unes 80 o 100 persones en cada entrenament, de moment, pues ahir arribes, com t'imaginaràs, i n'hi ha dones que ja poden fer que ja fan maratons, però n'hi ha dones que, que la cursa de 4 km la faran caminant, i troben gent del seu nivell o del seu grup de, de, de nivell físic, ah. tots poden quedar per entrenar, fan eh, colles per a, i, i grups per a, per a eixir a, a, a córrer i, com dic, per entrenar, i és el més important d'aquests entrenaments és conèixer gent, conèixer eh, dones que puguen entrenar en tu i divertir-se. Conseqüència, ja va, és el tercer any, estem molt satisfets de, dels resultats i res, tots els diumenges a les 10, així a Cia Gandia, al costat de la Guàrdia Civil, fem el, els entrenaments i també queda un a, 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 Oliva, que no me'n recorde ara on és, però en la web o en les redes socials a de la tota Cursa de la Dona està tota la informació. Sí, sí, sí. I a més, ahí tenim a Lídia Balada, que és la responsable poc de comunicació d'aquesta Cursa de, de la Dona eh, i que està... Eh, passant-nos tota la informació, tenim així cada dilluns un eh, microspai en el qual es passa tota la, la informació i ara poder veure eh, en el primer eh, tot el calendari dels entrenaments. En el segon també eh, vam eh, aprofitar per a per a respondre unes preguntes freqüents que solen fer la, la gent respecte a, a la cursa, eh, com s'han d'apuntar, com s'han de preparar... Eh, I en aquests primers dius tu que la gent s'ha animat, aprofita els entrenaments perquè és important, perquè bueno, pots anar caminant també, però eh, no, que allò aconsellable és no anar directament sense haver calfat una miqueta el, el cos. De fet, el que faig en els entrenaments, com pots imaginar-te, el grup és molt heterogeni i no puc fer un entrenament eh, per a totes i cada una d'elles perquè, com dic, els nivells són molts dispars. Però sí que el que faig és donar-los donar, donar ferramentes, formes de treballar, com es fa un escalfament en condicions, com es fa, com s'estructura un entrenament a quatre setmanes, a tres setmanes, a un mes, dos mesos, en el punt en el que estiguem de la preparació, eh, aconsellar, dir-los dir, dir el que tenen que fer aquesta setmana hasta el pròxim entrenament del diumenge que ve, eh, com fer una sèrie d'estiraments en condicions... Entonces, d'alguna manera, el dia de la cursa Que ninguna se pasa mal, que totes arriben en mejores condiciones físicas de las que están a día de hoy, porque es una festa. El sport ha de ser una festa y la Cursa de la Dona principalmente es una festa esportiva. Y lo último que tienen que hacer es hacernos mal o, o no saber cómo estaré ese día. Entonces, yo intento ayudarles a que estén más preparados y a que saquen con. Cómo... per lo menos ¿qué és el que no se deu fer i lo que no se deu fer és el que tu dius acudir el dia de la cursa de l'Homa per primera vegada des de l'any passat a fer 4 quilòmetres encara que siga caminant o sigui, que n'hi ha que manejar-se i vindre als entrenaments o entrenar per el vostre compte o en mil entrenadors que Gandia en està plena ni el, el, el club mateix organitzador de la cursa ofereix entrenaments durant tot l'any vull dir que que n'hi no ha que vindre als entrenaments o preparar-la, no acudir sense una miqueta de preparació estem dient el comboi, la festa, el que suposa acudir, que no n'hi ha una competitivitat forta, sí, es tracta que d'aportar bueno, es que es no, a, a la causa també solidària, com és la cursa de la dona. Eh, sempre que parlant de, de solidaritat, no? Sí, és que són molt solidaris el per lo que veig. Bueno, però és que l'esport és es... aixina, l'esport és... Es una, una herramienta para integrar, es una herramienta para ser solidarios, es una herramienta para unir personas y para ficar en valor cuan se vuelve causa. Entonces yo pensé que eh, es vertebrador de la sociedad. La cursa de la dona al final es un ejemplo de todo eso, es un ejemplo de cómo una dona que más ha hecho Sport. Eh, porque la cegua época no era normal, pues un día al año hice a correr en la cegua filla, en la cegua neta y en algún caso en la cegua revés neta. Sí. Y hay fue al sport posible. Y es muy bonito que una eh, filla un día al año tenga una excusa para ir a correr en todos les amigos... amigues. Hay fa que tenga que entrenar. Entonces, ¿es solidario y buigues o no? En cara que siga. perquè tens la solidaritat de traure de casa la teua amiga per a aquells que entrenar. Ja estàs fent algo per ella. El esport és aixina, és solidari. Si damunt repleguem diners o fem algo per alguna causa en concret, millor que millor. Però és que és molt difícil fer esport Córrer, l'atletisme popular és molt solidari de per sé. perquè si tu i jo quedem a entrenar i tu no, no entrenaves antes, estem fent alguna cosa per tu no sé si m'expliqui. Sí, sí, perfectament. I a més, en aquesta solidaritat, eh, hem de recordar que en guany, en la cursa de la dona, ese euro solidari, que se sol dir, eh, va destinat al desenvolupament d'un programa eh, que es realitza des del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, eh, que és per a trencar els mites de l'amor romàtic, que són eh, xicotetes llavoretes, micromasclismes, o tenim assumides certs eh, pues, actituds que el que, fan, el que són realment són llavoretes eh, que fomenten aquesta violència masclista, la violència de gènere, i cal treballar eh, la gent més jove, que és este, este cas mites eh, malentesos de l'amor romàtic que d'amor, de, d'estima, de no, tenen, no tenen res. Sempre d'igual a, a, igual. Eh, dèiem, ese comboi, esa festa, que la gent no es que les dones no es que jo no vaig als entrenaments perquè jo no estic preparada, no tinc una preparació física, no vull fer el ridícul, eh, no estic preparada per a res. Eh, S'ha pogut comprovar que no, que no, no es tracta d'això. Jo, eh, jo porto molt d'orgull que tinc, aquest és el tercer any que estem fent els entrenaments, i ho porto molt d'orgull que continuen que repeteixen any tard any dones que ja fan maratons i dones que la primera vegada que van ficar-se, que se van ficar unes sabatilles i s'hi al córrer al caminar, va ser l'entrenament de fa tres anys en la cursa de la dona mm. i estan fent esport a dia d'avui. que en el mateix entrenament vingui una dona que que jo no li faig ninguna falta per entrenar-la perquè ja ha fet la marató de València tres vegades i una dona de la mateixa edat però perquè circumstàncies no havia fet esport mai en la vida i ve a la cursa de l'home i ve a aquests entrenaments i les dos entrenen les dos entrenen, perquè és possible perquè n'hi ha nivells, perquè n'hi ha formes de fer-ho perquè ho fem des del divertiment, des del passar-ho bé i des de ser totes una i un grup o sigui que no n'hi ha excuses eh, pot vindre qualsevol nivell per molt nivell que tingues, però també pot donar-se el cas, és que jo estic molt forta no, no t'he sentit que vaig al... Vine i prova i passa te sí. bé. O sigui, per molt nivell que tingues o per molt poquet nivell que tingues, que penses que tens, perquè al final eh, la cursa de la dona no és una competició, no són competidors. Ninguna de les que venen mm. són competidors, no els ensenya a competir, ningú parla de competir, només parlem de ficar-nos unes sabatilles i girar al carrer. Ah. Bueno, a punt de la cita és, és dominges, a les 10 del matí, excepte la setmana de falles, que es passa el divendres Al divendres día 15. Sí, que tú sabes, más, sí que no te lo sabías. <laughs> se va a quedar, se va a quedar. Entonces, eh, Menches al parque Juan Fuster, al costar de la Guardia Civil, uh -huh. a Les Deo, así a Gandía. Eh, menos la semana anterior, al cap de semana anterior a Falles, que será el divendres eh, 15. 15, que comenzaré en la Plaza Prado. Este sí. entrenamiento es muy especial. El pasa que es entre semana pero lo que FEMES ya tienen una miqueta de nivel y, si correr visitan la planta de Les Falles uh -huh. MES emblemáticos okay, de Gandía. También Faller. Sí, Sí, es un entrenamiento ayer. Nema visitar, pues, visitar el Prado como el día, pega una vuelta por Gandía, visitar la planta y fem. un entrenament menjant-nos i vivint, començant a viure la falla. Com dic, és que l'esport és un element vertebrador de la societat i és una excusa perfecta per a menjar-se. Mm. Bueno, eh, apunte, ja saben, de cara a aquesta cita de la cursa de la dona, que serà el 31 de març, que podrà morir en directe eh, per segon any així en, en Telesafor, farà més de desplegament tècnic per a, per a poder disfrutar d'esta festa gran de ce convoi que és la cursa de la dona, però abans prèviament, pues, cada diumenge a les 10 del matí, excepte la setmana de falles, que es passa el divendres 15, eh, fet aquesta visita, per què no, mentre un està entrenant, pues visitar tots els, els fallers. I no oblidem eh, el, el tema del que hem encetat este és ese repte solidari que demà ja te'n vas cap a Gran Canària per a aquest repte solidari a favor dels xiquets i xiquetes que són atesos en el CDIAP de, que depèn de la Mancomunitat de Municipis de la Safora en Gandia. Eh, Desitjar-te sort. Eh, gràcies. Pues, eh, gràcies a tu per aquests reptes solidaris, eh, benefici de gent que, que ho necessita i ja us contes com ha quedat tot. Bueno, espere que ve. Sí, no, segur que ve. Acabe com acabe, acabaré bé, perquè ja estarà feta la llavor, ja, ja haurem col·laborat, ja haurem estem donant-li ja visibilitat al centre. En conseqüència, ja han guanyat, ja ho han fet bé, ara només queda pues, acabar la carrera i ja està. No sí, n'hi ha perfecte. més. Molt bé, Miguel Ángel, un plaer de nou. Eh, gràcies, gràcies agraït que hagis vingut a l'Altesa de Magazine de Talisaport per a compartir amb nosaltres totes aquestes iniciatives solidàries i segur que arribaran eh, noves per a seguir parlant. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Jores. Parlem. Posem el punt final. al test de magasina Teresa de des d'ací, de, des del Jardí de la Casa de, de Cultura, ja hem vist que avui han tingut un dos por uno. Han parlat de dues iniciatives eh, solidàries en este gran repte, Gran Canària, a través de Miguel Ángel García, entrenador personal, que eh, s'ha implicat de nou a el CDIAP, pel Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Primerenca d'ací, de Gandia, CDIAP, la i també Recordar, esa cursa de la dona que també té la seva vessant solidària i sempre de la mà de l'esport. Gràcies per la seva Si volen més magassins ja saben, demà a 3 a 4 nos esperem.